Provo una piastre. Mi sa che ha problema, eh? Sei un piede gatto ni nada, eh? Sí. Fred, no hi ha res aquí, no? Vinga, cus. No, per aquí no queda bé. Fes-la més amunt, fes-la més amunt. El proper... seguro. Sí, no va amb l'altre. És aquell, no? Sí.
Sí, jo he tingut que treure. Espera. Vale, ja pots assegurar. Quan em diguis... Ja està? Vale. Encara no. És fins allà, no? Bueno, alguna cosica. Alguna cosica veremos. Mira, abans de fer això... Pujo una miqueta més i tinc aquest. Vale. Tu has pujat per l'esquerra, per aquí. No? Corda. Vale. Per on vegi millor, no? Ah, queda aquest. És que veia el de l'altra via. Sí, espera, que em... que m'agafo. És aquest, no? Però aquí n'hi ha un altre. Doncs ve la mateixa reunió, aquest. Sí, la bingo. Vale, aquí.
Vale, l'he tret, eh? Bueno, ja estic a dalt de tot, ja he pujat a la reunió, i ara si seguim la corda, tenim el Pep allà baix. Pepe! L'Alfa! I si faig així, veurem l'alçada, i en Pep no sé si l'arribarem a veure, sí. Aquí sota, em sembla, aquí, per aquí. Quan tu em diguis tiro, tira. Si tú me dices ven, pues ven. Vale, ahora sí. Bueno, ahora a ver cómo tú planteas eso. Tens un peu a la dreta. Aquí a la dreta tens un peu, si vols. Aquest. Jo que no sé per on anirà, si esquerra, dreta... Vale, passa el braç. No, aquí, és que aquí te'n... Pep, aquí t'enrotllaràs. Bueno, és igual. Bueno, és una sortideta, avui dins una sortideta aquí, eh? Sí, sí, aquí hi ha sortideta, sí. Ojo el peu. Ara. Vamos pa... Sí, està una mica a la dreta. Ara està sobre teu. Lettera. Buena lettera. Sí, tens un peu molt bo entre els ous. Entre les huevos em sembla que hi ha un peu molt bo. Ah, aquest. Aquest. Ja.
Sí. Bueno, jo no, des d'aquí no ho veig perquè em tapes tu, però... La reunió està allà dalt. És la mateixa, eh? Jo diria que va la mateixa. Si no, se'n va cap a l'esquerra... Ah. Estic per tu. La reunió. Auec, auec. Vale. Vale, contrapeja. A veure, hauria d'agafar aquí i allà, no? Aquí són els dos, diguem, els dos que... Els dos buenos, no? Mira. Ah, sí, arribo. Arribo bé. Opa, que estic descontrolat. Per aquí, millor. Te vayas todavía. Es aquesta. Sí. Sí, una miqueta. Mira, tens un peu a esquerra. Mira com un peu a esquerra. Aquí, no més avall. Espera't, que poso bé aquest. Aquí no és el lloc. El lloc és més avall. Només amunt, aquí, aquí. Ara aquí. Okay.
Segona, que ja estic. Ara, espera't, que m'asseguro. Qui se sent per aquí? Vale. Sí. Vale. Cordita, cordita. El tram baix, no? Que és la trama. La retensa. Bueno, em sembla que no la poso perquè... Ja.
Yuri. Vale, ¿ordenas? Sí.